Molt bon vespre. L'AMPA de les Escoles Alba, on estudien més de 460 nens i nenes, ha començat una recollida de signatures per reclamar a la Generalitat que millori l'accés al centre, que està a peu de la carretera C12. I és que cada dia tant els alumnes com els pares i mares es veuen obligats a creuar la carretera amb el perill que això comporta. Per això proposen la construcció d'una rotonda. Asseguren que si el Departament d'Ensenyament no els fa cas, radicalitzaran les seues protestes, ja que aquest és un problema que fa anys que denuncien. Aquesta és una imatge habitual que fa anys que es repeteix a les cada dia igual a l'entrada i sortida de les classes. Alumnes, pares i mares i altres familiars creuen pel mig de la C13, una carretera amb molta densitat de trànsit i per on els vehicles circulen a gran velocitat. Els pares són conscients que això és un perill, però asseguren que no els queda més remei que posar en risc les seves vides i les dels menors travessant la carretera de Corbins, perquè no hi ha cap accés peatonal habilitat. Clar, hem de creuar la carretera, aquest és el principal perill. No hi ha lloc per aparcar, han d'aparcar molts cotxes a l'altra banda de la carretera i ens obliguen a passar per mig de la carretera. Mirar als dos costats, perquè clar, no hi ha ni semàfors ni cap pas de vianants. Creuar amb els crios amb braços, el poder estacionar en zones que no són estacionaments, sinó que són accessos a la carretera, els camions que baixen, encara que està regulada de 80, la velocitat no és aquesta, vull dir, la problemàtica és tot això, Siempre hay que pasar con los críos corriendo, vigilando que, pues mira el tránsito que hay ahora y sobre todo en invierno, los días de niebla, es mucho más peligroso. Es un poco peligroso el cruce por el tráfico de camiones y de todo esto. Lo veo peligroso, habría que hacer alguna cosa. Una redonda cerrada para no tener que cruzar aquí. Amb l'objectiu de reclamar al govern una millora dels accessos al centre, l'AMPA ha impulsat una recollida de signatures que volen fer arribar al Departament d'Ensenyament. Només amb l'estona de sortida de l'escola ja han recollit més d'un centenar de firmes. La proposta és la construcció d'una rotonda, però estan oberts a altres solucions. Nosaltres demanem una rotonda ara per ara, perquè creiem que és l'única solució viable, però estem oberts a que l'administració ens digui el que cregui convenient. Si ells creuen que una rotonda no és possible, qualsevol cosa que impedeixi que haguem de creuar la carretera per accedir a l'escola. La gran afluència de vehicles privats que fan alguna infracció per poder estacionar i la falta d'aparcament també ocasionen problemes de mobilitat als autocars escolars. Per això l'AMPA també voldria l'arranjament i l'ampliació de la zona de pàrquing en la mesura que sigui possible. Aquest és el primer acte oficial de protesta que organitzen aquest curs, però asseguren que si la Generalitat no els fa cas en el termini de 2 mesos, continuaran amb altres mobilitzacions més dures. De moment també han creat una pàgina web i un perfil a les xarxes socials per difondre la problemàtica a la ciutadania. Un nen de 5 anys ha resultat ferit